La volta al món a peu. Dia 18. Nit poc freda, però molt humida. Tan humida que m'he despertat i tenia 2 cargols a sobre la motxilla, que la motxilla l'he deixat fora. Mireu, a mi m'agrada recollir la motxilla mentre estic a dintre, així no passo fred i recullo tot. Llavors, quan surto, després recullo la tenda. Veig que està amb bastant humitat, llavors feia la mateixa estratègia que l'altre dia, que és separar l'interior de l'exterior i guardar-ho separat. Doncs ja està recollit. Mira, avui ho podeu veure millor. Aquí, just aquí és on he acampat. Aquí hi ha un petit camí i aquí hi ha el molí aquest, que dintre no estava habilitat per dormir. Aquest és el camí, que no he vist a ningú, i allà és la carretera pels cotxes. Veig que aquí no hi ha gens de humitat del matí i allà n'hi ha un munt, no? Trobo aquesta boira. Déu-n'hi-do. Avui és dimecres 17 de desembre, això és el que porto recorregut fins ara, i per primer cop a la volta amb una peu vaig enrere. Sí, perquè el poble de Mercillargues està aquí, just aquí al costat, llavors em va bé anar allà i preparar una mica la videotrucada que tinc amb l'institut aquest de Manresa, a veure què tal. Nou i mitja del matí, doncs ja està, ja he fet el croissant. Avui li fico un 7 peladillo. Normalet, molt normalet avui el croissant, però bueno, hem comprat el repte. I he parlat amb l'escola Joviat de Manresa, m'ha encantat. He parlat amb 2 classes, per una part del tecnològic i per altra part l'econòmic i social, crec. Ara em perdonareu si m'equivoco. Això és perquè la professora de català, la Blanca, em va contactar perquè em seguia per Instagram i alguns dels alumnes resulta que també m'estaven seguint. Llavors vam dir, ostres, podríem fer una videotrucada i tal, no? I sí, he respost algunes preguntes que han fet. No, molt divertit, perquè clar, aquest públic era de segon de batxillerat, crec, o de primer, no ho sé, batxillerat en general. I clar, no sé, no estic acostumat a interactuar amb aquest públic tan jove i molt divertit. M'han fet preguntes més curioses, podríem dir, de lo normal. Un plaer, i ara toca anar al lavabo, perquè aquesta pastisseria no tenia lavabo, i he de fer una cosa, que és mirar ben bé la butllofa que tinc. Bueno, les butllofes del darrere, les que tenien líquid, les vaig portant, és a dir, vaig drenant i ja no noto tant de mal. La butllofa del davant, que era ferida oberta, aquí sí que noto que està com inflada, perquè deu estar curant, cicatritzant i està com inflat. I m'agradaria, encara que potser no és necessari, m'agradaria desinfectar-la. Té una espècie de ioda amb unes càpsules molt petites que em va preparar el nostre amic i aventurer Alcassa, que és un crack de modificacions ultralleugeres, i després hi fica una mica d'alguna tirita, creuant per tercera vegada ja el pont sobre el riu Vidorle, i ara sí, comença la caminata. Anem en direcció a Arler, un poble amb el centre històric Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, però no arribarem avui perquè són 40 i pico quilòmetres, arribarem demà. Aquesta zona sembla molt maca, tant de bo es mantingui el paisatge així durant tot el dia. Atenció, èpic solete aquest matí. Oh, vent, núvol, tot blau. Gairebé tot blau. Molt verd aquesta zona. M'he posat crema per primer cop crema de sol, primer cop en, no sé, una setmana o més. Molt bé, tu, molt bé, estic molt content. A més, estic avançant per una zona on no hi ha cotxes,
no hi ha ningú, no hi ha ningú. Avui bastant diferent. M'he muntat bé el recorregut, perquè hi havia l'opció d'anar per carretera, però bueno, m'he desviat un pèl, he calculat el mapa i m'he muntat bé. He vist algun cavall blanc, es veu que aquesta zona de la Camarga, encara que no sé si estem a la Camarga, però bueno, aquesta zona d'aquí, n'he vist 3 més, que no he gravat. Val, la via ciclista que estava seguint continua per allà, però per sort no som ciclistes i puc seguir recte, cosa que m'estalvia uns quants quilòmetres, i a més puc anar per terra, no he d'anar per asfalt. Ara bé, veig que està un pèl recrescut, espero que no s'enverdissi gaire, i puc anar per aquí. Es nota, ja ho estic notant immediatament, la diferència entre caminar per asfalt i per terra, especialment que està una mica moll i està una mica flonjo. Que duri. No només no ha empitjorat el camí, sinó que ha millorat, com podeu veure. Pista de terra, ampla i perfecta al costat del canal. 10 quilòmetres fins al següent poble, on necessito parar per anar al supermercat, perquè m'esperava que en trobaria una mig camí i no havia calculat bé. Porto simplement pa, no passa res. 10 quilòmetres i m'ha fet gràcia aquesta senyal perquè ficava St. Jacques, 18 metres. Estem a 18 metres sobre el nivell del mar. Ara feia una estona que no sortia el sol, així que aprofito per parar a menjar aquest tabuler que veieu aquí i estiro la tenda per secar-la una mica. Mira, no sé si així o al revés. Faig primer de tot, faig així. Mireu l'aigua que cau, Bueno, no sé si es veu, però cau. I crec que la posaré més aviat així, que veig que té més aigua per sota. Bueno, me sento a sobre perquè no surti volant. I menjo el que em queda del tabuler d'ahir. Doncs ja he arribat a Sant Gilés. 3 de la tarda, 25 quilòmetres, i vaig aprovisionar-me. He entrat per la millor entrada del poble perquè aquí hi ha un Lidl, que m'encanta. M'agrada més el Lidl, no només perquè és més barat, sinó perquè és menys gran que el Carrefour. És gran també, però el Carrefour és enorme, et perds allà i no saps què trobar. Aquí, pim-pam, de seguida, més o menys et vas organitzant. Molt bé, anem al centre de la ciutat, que tinc ganes de veure'l i parar una estona. El Mapi, l'aplicació que tinc, em marca totes les fonts. Aquí fica O potable, aigua potable, i rarament falla, Mireu, tu. Un luxe no haver d'estar donant voltes pel tot el poble per trobar una font. Aquesta estava bastant amagada, La població de Sant Gilés es va fundar al voltant del seu monestir, el que veieu aquí darrere. L'altre dia, abans de sortir del viatge, vaig anar a Montserrat. Teniu un vídeo al canal, un vídeo molt interessant, segons els comentaris, en el qual el monjo Xavier Cavaller, que és un monjo que viu a Montserrat, em va explicar i em va ensenyar les zones secretes de l'abadia de Montserrat, etc. Una de les coses que em va explicar és que a Montserrat són de l'ordre dels benedictins. Aquest ordre, una de les seves filosofies, podríem dir-li, és la d'acollir peregrins. I, de fet, aquest monestir servia, entre altres coses, per acollir els peregrins que feien el camí a Sant Jaume. Sí, per aquí passava el camí a Sant Jaume de la gent que anava a peregrinatge a Santiago de Compostela des d'Itàlia, França i tot plegat. Si volgués, podria trucar al Xavier i dir-li a veure si algú em deixa quedar aquí i, en principi, no hauria d'haver-hi problema, però bueno, com encara és d'hora, continuaré una estona més. Avui en dia, a part d'església, és un monument cultural de l'època del romànic provençal molt important, perquè ara mateix, avui, acabem d'entrar a la zona de la Provença. El pòrtic occidental d'aquesta església que veieu en pantalla és un dels més famosos i icònics del romànic provençal. L'església, la veritat és que és sorprenentment gran per un poble tan petit, i bé, no puc dir molta cosa més, l'únic és que té uns lavabos que tu pots accedir des de fora, els quals són els millors que he vist mai en una església. Així que he entrat, he aprofitat i, a més, com no, he carregat la bateria i doncs res, ara m'estaré aquí fent unes voltes i descansant. 3 quilòmetres per arribar a la suposada zona d'acampada, gaudint de la posta de sol, bueno, ja no, s'ha anat, però he vist la posta de sol mentre feia una entrevista per Ràdio Súria.
Molt bé. Carretera bona, amb poc trànsit i amb molt voral. Val, 6 menys 10, a punt d'arribar a la zona d'acampada, que és un camp. Un dels meus neguits, tinc 3 neguits. Un és que hi hagi una tanca, que estigui vallat. Just ara estic entrant, no veig cap tanca. El segon neguit és que hi haguessin animals, però bé, si no hi ha tanca, no hi ha animals. I el tercer seria que estigués molt pantanós, estigués tipus molt enfangat. Bueno, pel que estic veient, és que no veig molta cosa, no sé si veuré alguna cosa. Pel que estic veient hi ha aquesta espècie de camí que rodeja la zona aquesta sembrada i el camí aquest doncs és prou sòlid. Podria ficar un voral. Vale. A veure, està molt obert, però en principi no hi ha cases properes. Hi ha allò d'allà, que no sé què és, però vamos, fer. Val, diria que estarem bé. Ara falta escollir el lloc exacte i ja ho tenim. Crec que hi ha un porc senglar fora de la tenda. Aquesta sí que no me l'esperava. Caso en dena. No veig res ara mateix, però he escoltat un soroll de porc. Clarament. Podria ser un ocell també, però és que feu soroll de porc. Aquí hi ha moltíssims ocells. A veure, aquí tinc la tenda. Allà hi ha la carretera. Potser està a l'altra banda. No veig res. Ei! Bueno, són les 10 i pico, vull dir, just ara m'anava a dormir. Molts sorolls s'escolten aquesta nit. Aquí aquests matolls se sent alguna cosa. Ei! Caso en dena, tu. Clar, és que deixar el menjar fora és que si me'l comencen a arrossegar és una liada, però a la vegada tampoc vull que em molestin a mi, Bueno, doncs ho hauré de deixar fora, sí. Bona nit, bona tarda, són les 6 i pico. Al final m'he canviat, espero que se'm vegi bé, m'he canviat de camp, no m'agradava aquest, no hi havia cap lloc pla i bé. M'he ficat al del costat, tampoc m'agrada gaire aquest lloc. Dels pitjors llocs que he acampat a la volta al món a peu, No està del tot pla, està una mica inclinació, però a favor, vull dir, és a dir, els peus a baix, que és l'important. No està del tot amagat de la carretera, això és el que menys m'agrada, perquè m'agrada que estigui amagat de la carretera, però bueno, m'he ficat a la carretera, és que és un camí que té un trànsit, té un cotxe cada 5 minuts, que, ostres, per aquest camí que no porta enlloc, no ho sé, no ho entenc. Bueno, 35 quilòmetres i de cafès, m'he demanat 2 a la pastisseria aquella. Doncs res, això, persones que hem parlat cap, i diners que m'he gastat, 12 al Lidl i 6 a la pastisseria. Dia bo per la meteo i per tot plegat. He visitat el convent aquest que m'ha agradat. Ens haguéssim fet mal als peus, tant del mal de dir, ostres, ja portes masses dies caminant, com les butllofes. Les butllofes noto que van baixant, noto que va baixant el dolor. No sé, potser és un miratge, Demà passo per un Decathlon i em compraré uns mitjons com Déu mana. Fins demà.